Les eleccions municipals i autonòmiques del mes de maig del 2015 van deparar canvis a bona part dels ajuntaments a l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla. De fet, només Alcoi i Ibi, a més d'algunes poblacions del Comtat, han repetit els primers edils o els mateixos partits que ja governaven durant l'anterior legislatura. Però a Muro es va produir una situació sense antecedents a la història política recent de l'interior alacantí. Esquerra Unida, tercera força més votada amb 3 regidors, accedia a l'alcaldia murera signant un pacte de govern en Compromís, segon força. Eixe pacte de govern incloïa els punts més importants a desenvolupar per part dels socis de govern, als quals es va adherir el PSPB, deixant a soles al Partit Popular com a oposició al consistori. Però el pacte també suposava el relleu de Francesc Valls, portaveu de la formació d'Esquerres, per la nacionalista Jacqueline Cerdà una vegada travessada la meitat de la legislatura, data que ja s'ha complit. Així les coses, este dissabte el Saló de Plenaris Morera ha acollit l'acte amb el qual la formació de l'exalcalde i actual conseller d'Economia, Rafa Climent, accedeix de nou a l'alcaldia. Vull agrair a Francesc Valls i a tots els que heu complit amb la vostra paraula, fer possible allò que vam acordar. Ara fa 2 anys que Sergi, Carme i jo, regidors del grup Compromís per Muro, vam acceptar un acte de les nostres vides, que avui es fa palès. I és per això que volem donar les gràcies a tots els companys del col·lectiu que tant ens van recolzar en aquest projecte, del qual som les cares visibles. Uns companys que, amb experiència en gestionar, que sempre han estat al nostre abast en qualsevol moment que hem necessitat, perquè no oblidem la gran tasca que s'ha realitzat al nostre poble, mantenint l'esperit i la il·lusió de reconduir la gestió al nostre ajuntament. Gestió que des del reial, el sentit comú i l'interès general, us convide a tots els funcionaris i companys de la corporació, així com la resta de la població, a col·laborar amb nosaltres per damunt de les nostres diferències. Crec que el diàleg ha de ser fonamental en la nostra tasca i tots els que assistem tenim l'obligació de treballar pel nostre poble i els nostres veïns. Crec que tots podem i devem posar el nostre granet de sorra i empentar tots que vagi en la mateixa direcció. Cerdà ha rebut la vara de comandament de la població de mans del seu antecessor, al que ha agraït el compliment de la paraula donada ara fa 2 anys. No obstant, el PSPB que dirigeix a Muro, Elisa Genís, s'ha desmarcat del pacte de govern votant a la portaveu socialista i no a la nova alcaldessa, pel que entre Compromís i Esquerra Unida hauran d'assolir les competències de sanitat i Reis Mags que ostentaven els regidors del PSPB. La motivació és la falta de comunicació i l'escassa coordinació, lamenten els socialistes al sí del govern murer. Aquests meus veïns, dir-los que des de dilluns fins a que l'estiu viva, així tindran la seva alcaldessa i la seva casa, amb les portes ben obertes, amb claretat i transparència. Demanem que tinguin confiança i rigor en nosaltres, per a posar al nostre abast totes les seves inquietuds, perquè el nostre compromís és treballar per les persones, les que ens voten i les que no, ja que per a nosaltres és fonamental el contacte diari amb el veí. Respecte a aquesta vara, vull dir que mentre estiga a les meves mans, mai estarà per damunt de ningú. Aquest no és cap trofeu, només és un símbol del que ha de ser un punt on recolzar-se tots, donant-nos amb l'orgull de representar a tot un poble amb major dignitat i respecte. Avui és el dia en què Muro gaudirà de la seva primera alcaldessa. Vull que tot el món tingui clar i aplegui així amb dos referents molt clars, Ximo Llorca i la Fatimena. No tinc altra autoritat que aquesta, la d'haver-me apassionat fins l'obsessió per la vida i el destí del meu poble. Potser és l'única passió noble que reconec en mi. Moltes gràcies i a treballar tots en la mateixa direcció. La nova alcaldessa ha comptat amb una nodrida presència d'integrants de la força nacionalista en el dia de la seva presa de possessió.